Moltes gràcies per convidar-me als esmorzars i moltes gràcies a tots vosaltres per estar aquí. Jo, com ha dit el doctor Salvà, l'Antoni Salvà, jo parlaré avui de la informació de salut com a motor de canvi, com a motor de transformació del que poden ser els sistemes sanitaris, des del punt de vista que només a partir de la informació pot sorgir coneixement que doni lloc a innovació i que a la vegada generi la transformació necessària pel progrés social. Jo faré dues parts de la sessió. La primera part explicaré on estem avui i d'on estem avui i d'on venim en aquests últims anys, és a dir, no m'aniré molt enllà, és a dir, no us preocupeu, no trigaré molta estona, però sí crec que val la pena veure quins són els fonaments que ens porten o ens han portat a com estem en aquests moments en el camp de l'avaluació i també en el camp de la pràctica mèdica, però a la vegada, l'última part, la dedicaré a com en aquests moments les dades s'estan generant d'una manera bastant diferent o molt diferent a com ho estem generant actualment, i de la mateixa manera, pot semblar una mica, si voleu, una mica agosarat, però de la mateixa manera que va succeir a la impremta en el segle XV o la màquina a vapor al XIX o fins i tot el xip en el XX, les dades i l'ús d'aquestes dades transformarà en bona part la nostra societat. Serà també segurament un motor, com deia abans, de riquesa, de benestar i, per tant, també des d'aquest punt de vista, una palanca de canvi, un motor de canvi pel sistema sanitari. Quan em van convidar, el primer que vaig fer va ser rellegir un llibre que em va caure quan estava fent la residència, que era el d'efectivitat i eficiència, que segurament molts de vosaltres haureu llegit, que és aquelles reflexions de l'atzar dels sistemes sanitaris, que va escriure en l'any 71 a l'Archie Cochrane. I, de fet, quan jo vaig obtenir una beca per estudiar fora del Ministeri, vaig escollir allà, podia escollir molts altres llocs, me'n vaig anar a un país de Gal·les que és molt maco, però té un problema, que és que plou molt, plou cada dia, de fet, és a dir, ara Londres té la City, no té reina, però té la City, no hi ha indústria, i a Gal·les segueix plovent, això sí. Des d'aquest punt de vista també, la idea és que quan tu rellegeixes aquest llibre et trobes o et dones compte que les propostes que ell feia 40 anys enrere segueixen avui en dia actualment vigents. El primer que deia és la necessitat d'avaluar a partir d'assajos clínics. Dia jo, en l'any 70, quan encara el concepte de l'assaig clínic, el concepte de l'assignació aleatòria costava, tot i que havien passat ja uns quants anys a partir del primer assaig clínic de Hill i de Daniels sobre l'estreptomicina, la idea d'avaluar a partir del rigor, a partir de fonamentar les decisions sobre l'eficàcia dels tractaments, de les proves diagnòstiques, sobre la seva efectivitat i sobre l'eficiència. Un altre aspecte que també val la pena destacar d'aquest llibre i que surt i que en aquell moment, quan el vaig llegir per primera vegada, jo no li donava aquella, o no m'hi vaig fixar, que és la idea de tindre un registre d'assajos clínics. Això ja ho deia en l'any 71 i no s'ha fet pràcticament efectiu, i no encara és del 100%, fins a mitjans del 2000. El 2004, 2005, és quan ja podem començar a dir que comencen a haver-hi ja registres d'assajos clínics, que avui no m'hi referiré, però és un dels aspectes claus per incrementar també la transparència en tot el que fa referència a la informació i als resultats dels assajos clínics. El tercer punt que ell també comentava era la necessitat de dir, escolti, a més hem d'avaluar aquests assajos clínics amb una sèrie de criteris de qualitat. I un aspecte que no surt al llibre, però que ell comenta una mica més tard, en l'any 78, i vaig citant això pel fet de dir les pedres, els fonaments de com avui estem avaluant, doncs ja estaven posades fa 40 anys enrere, i diu que segurament una crítica important de la nostra professió és el fet que no sabem organitzar o no hem organitzat, i això ho deia a començaments dels 70, resums crítics programàtics per especialitats, subespecialitats adaptats periòdicament. Estava demanant revisions sistemàtiques sobre els diferents assajos clínics. Tot l'estímul d'aquesta obra va ser el que va fer que en l'any 92 s'obri el primer centre Cochrane i en el 93 es creï la col·laboració Cochrane. Un altre aspecte que també val la pena remarcar, ell va ser un home molt compromès. Ell va lluitar en els anys
durant la Guerra Civil va estar en el front d'Aragó i va estar en el setge de Madrid, ell va treballar com a paramèdic, estava assistent d'ambulància. I un altre aspecte que val la pena remarcar és que en els anys 30, en el Londres de l'anys 30, ell ja passejava amb una pancarta feta casolana on deia allò de tots els tractaments efectius han de ser gratuïts. Però ell remarcava el concepte d'efectius. A vegades tendim a demanar coses gratuïtes, sigui el que sigui. No, ell deia tots els tractaments efectius haurien de ser gratuïts. I això ve allí, em lliga amb la idea que en el camp de la salut és un dels camps o és un dels sectors on realment hi ha més recerca, hi ha més coneixement, on s'innova més, i tots tenim molt clar que el nivell de salut present, futur de la nostra població, de la ciutadania, depèn en bona part de la introducció de nous fàrmacs, de productes sanitaris, i que des d'aquest punt de vista són els aspectes que ens fan progressar. No només això, després ens referiré a tot el que és la innovació de procés, però és veritat que aquesta nova introducció d'aquests nous fàrmacs ens ajuda a avançar. Però també és cert que no podem creure que tot allò que és nou i que tot allò que és més car pugui ser millor del que ja tenim, tot i que el preu, i això em sembla que era un article que havia fet el Joan fa poc a La Vanguardia, el Joan Pons, doncs el preu també té un efecte placebo i això no ho podem oblidar. I també és veritat que hi ha a vegades innovació que ni és efectiva ni tampoc és nova. I aquí recordo les frases del professor Mairén, aquest professor apòcrif que va crear Antonio Machado, que deia una de les frases d'aquelles de cada 10 novedades que pretenden descubrirnos 9 son tonterías. La 10ª y última, que no es una necedad, resulta a última hora que tampoc és nueva. El propi Machado en una entrevista ja no apòcrifa i deia, escolti, al Mairén li faig dir coses que són moltes vegades molt impressionants, una mica fins i tot, però que alguna cosa de veritat sí que tenen. Jo en aquest sentit havia demanat, però és impossible, només projectar una diapositiva, una només, perquè per veure la necessitat d'avaluar volia agafar una teràpia mèdica, que és l'oxigen, però aplicada en altres camps. I no la puc projectar, però perquè, si la voleu anar passant o veient, aquests són els jugadors de l'Espanyol dels anys 50, de l'any 52-53 temporada, que els veureu que porten un morrionet, porten oxigen aquí, perquè l'entrenador de l'època, l'Escopelli, això està, d'alguna manera, qui m'ho va explicar i qui m'ho va ensenyar va ser el Joan Escarrabí, que ell l'utilitza en un altre context, però la idea de dir que l'Escopelli va arribar aquí, era un entrenador argentí, i Argentina estava relativament establerta la idea que l'oxigen et podia millorar el teu esforç, i per tant ell va arribar, i en els jugadors, que a més l'Espanyol en aquell moment tenia un equip realment molt bo, va fer una mitja temporada espectacular, va fer 11 partits de 11, d'acord? Anava primer, arriba a les Corts, això el que explicaré ara ja no és tan maco, arriba al camp de les Corts, juga contra el Barça va a 6 punts de l'Espanyol, té el Kubala en aquell moment encara amb la tuberculosi, tot i que el Kubala, per donar ànims, aquell dia es fa la foto, baixa i es fa la foto, sembla ser que també això va encoratjar el públic, i a la mitja part, al minut 17 de la primera part, l'Espanyol marca el 0-1, per tant segueix amb ratlla, i el que vaig explicar potser no és tan maco, perquè aleshores sembla ser que l'Espanyol, quan torna a la mitja part, es troba amb tot el seu vestuari ple de fumareda, perquè s'havien cremat tota una sèrie de tovalloles, amb la qual cosa no van poder inhalar oxigen, i allà van perdre 2-1 aquell partit. A partir d'allà encadenen un seguit de derrotes, 9 en tota la temporada, queden quarts, el Barça guanya la Lliga, i l'Espanyol queda a 6 punts. A l'últim terç de la temporada ja es veu que ja ni prenien oxigen perquè allò anava molt malament. Una altra cosa que també diuen les cròniques de l'època, que no és gaire bona el que seria el Barça o els valors del Barça, si és que això dels valors es pot posar entre cometes, és que a la mitja part també l'entrenador, que en aquell moment era el Dausic, fa una sèrie de canvis, posa un davanter centre que
Hanke, que es veu un tanque, el posa al mig del camp a repartir estopa a top i a dret. És a dir, no s'assembla segurament al Barça actual, però el que sí va ser, doncs va fer que l'Espanyol aquell partit no el guanyés. El que sí és cert és que si nosaltres pensem que si un esportista, que és el que un s'espera, tindrà la saturació d'oxigen, diguéssim, la saturació d'oxigen B, posar-ne una mica més no li farà cap bé. És a dir, la idea de dir tot allò que és nou, primer, no és bo. Segon element, teràpies que són efectives com l'oxigen, teràpies que ho són, aplicades en altres entorns, per exemple, en aquest entorn, amb una població que no ho requereix, doncs d'alguna manera no té cap mena d'efecte. No té cap mena d'efecte. I és aquesta idea que cada vegada va sorgint la idea del que és, si ho podem dir d'aquesta manera, una mica el malbaratament. La idea que la necessitat d'aquesta medicina més parsimoniosa que pot advocar per reduir aquelles proves i tractaments que puguin ser més efectius. Però això no ho hem d'entendre, no s'ha d'entendre com un racionament, sinó com, bàsicament, una justícia o com complir el principi de justícia distributiva. En un sistema de finançament públic com el nostre, on compartim riscos i compartim beneficis, hi ha aquesta possibilitat del que podria ser aquest abús, el que diuen els economistes, l'abús o el risc moral, d'utilització de recursos que puguin ser inapropiats, innecessaris, que segurament no seria així si nosaltres haguéssim de pagar en el moment d'ús. No estic ara advocant perquè es pagui en el moment d'ús, compte, sinó el fet de dir que quan hi ha una indiferència al cost que no es suporta, doncs podem adoptar una sèrie de conductes. A vegades no ens importa fer més, no tenim cap inconvenient en fer més, encara que pugui semblar superflu i innecessari. I això ens pot passar si nosaltres no pensem que el que donem amb un ho sostraiem amb un altre. Fins i tot fora del que és el camp de la salut poden haver-hi altres, o moltes, hi ha moltes altres necessitats que cal preservar i promoure. I els professionals sanitaris, i en particular jo aquí diria els metges, en funció de la nostra situació, de la situació del nostre caràcter també, de si tolerem més la incertesa, si tenim més o menys aversió al risc, i també del context en el que ens trobem, preferim moltes vegades l'error de comissió que no pas el d'omissió, especialment en proves diagnòstiques i especialment perquè pensem moltes vegades que les proves diagnòstiques són innòcues. I un exemple que pot ser molt clar poden ser les proves radiològiques, que a vegades pensem, escolti, és molt poca la radiació que jo en aquests moments puc estar administrant o que puc estar donant, però que d'alguna manera hem d'afegir tots els riscos que podem tenir de falsos positius i falsos negatius que tota prova comporta i tota aquella cascada diagnòstica i a vegades terapèutica que ens pot donar aquella tranquil·litat il·lusòria però que finalment no està afegint valor a lo que és la pràctica clínica i no està afegint valor cap al ciutadà. Per tant, una medicina que pot suposar un cert malbaratament i un perjudici tant per l'individu com per la societat, ja que els béns, els recursos que nosaltres tenim són béns compartits i finits. A partir d'aquí és quan sorgeixen tota una sèrie d'iniciatives, a partir sobretot de la del NICE, que és el do not do, allò de dir no fem allò que no és necessari, s'hi afegeixen altres iniciatives com el Choosing Wisely i que a Catalunya el que hem intentat és traduir-lo amb l'essencial i que hem fet algunes coses que són relativament diferencials a el que hagi pogut fer el do not do. Diferencials sobretot perquè segurament pel tamany que té el nostre país i per lo que abans comentàvem amb el vicerector, que vulguis o no hi ha una certa, és a dir, tots entre cometes ens coneixem, aquí hi ha una implicació important, en moltes de les situacions, una implicació important, necessària, imprescindible, tant dels professionals com de les pròpies organitzacions sanitàries. En el sentit de dir, quan nosaltres fem una recomanació, moltes vegades els propis proveïdors són els que l'adopten, els que l'implementen, els que la fan, i no es queda pura i exclusivament com una mateixa o una mera recomanació. Dic això també perquè quan nosaltres mirem avaluem l'impacte d'aquestes recomanacions, que també és un altre tret diferencial amb el que pugui fer NICE, trobem algun resultat que és bo, trobem també que en són de dolents, i quan em sembla que era en l'última central de resultats explicàvem que s'ha reduït dràsticament l'ús de fosfonats
de bifosfonats amb dones que no tenen risc de fractura, un risc baix, i l'ús de bifosfonats de llarga durada, evidentment no és perquè nosaltres haguem fet una recomanació, no és per això no per si sol, sinó que hi ha tot un seguit de feina de tot un conjunt de professionals que treballen la desprescripció, d'organitzacions que també faciliten aquest treball, i aquest jo crec que és el fet, en aquest sentit, diferencial. En aquest sentit també, i molt lligat a lo que és el malbaratament, entre cometes també ho dic, hi ha la idea del sobrediagnòstic o el sobretractament. I això també és una cosa en què hem de reflexionar. Si agafem la revista JAMA, sabeu que té la secció de Less is More, o que podem traduir-ho, si voleu, a l'inrevés, escolta, més no és millor, d'acord? O el Too Much Medicine del BMJ, del British Medical Journal. I aquí, i dic que hem de reflexionar, i les dades ens ajuden, i ara jo ho deixaré aquí sobre la taula, no entraré perquè jo no soc ni molt menys un especialista, per exemple, en trastorns de dèficit d'atenció i hiperactivitat, on hem analitzat 4 dades ben senzilles, que les trobarem en monogràfic, que les deixarem sobre la taula per reflexionar. Però algunes de les dades són, per exemple, que la prevalença atesa en els centres de salut mental infantil i juvenil, des de l'any 2008 al 13, és a dir, només un període de 5 anys, s'ha incrementat un 80%. I potser la prevalença encara ha de ser més alta, jo no ho sé. És possible que sí, no ho sé. Però ha incrementat un 80% en 5 anys. Un altre fet destacable, això ja se sap, que els nens és més freqüent que en les noies, en les nenes, en elles predomina més un dèficit d'atenció, que destarota menys a l'escola, això també és un altre punt important, i a la casa també. I un altre punt important és el risc, entre cometes, de prendre un tractament és un 60% superior si has nascut a l'últim trimestre que si has nascut al primer trimestre. I si ho mirem més a més, és un risc que puja. És a dir, si tu has nascut el 31 de desembre, data límit per assignar-te a un curs escolar, els nens més joves i menys desenvolupats de la classe tenen moltes més probabilitats que se'ls diagnostiqui i se'ls prescrivin estimulants cognitius. I potser encara ho fem poc, no ho sé. Però el que sí està clar és que hi ha un punt que sobta. Tu esperaries que la distribució per mesos de naixement fos aleatòria, no seguís un increment lineal on hi hagi molt més desembre, nens tractats al desembre que no al gener. Des d'aquest punt de vista és la idea de pensar que tot allò, insisteixo, que pot ser nou, que pot ser bo, també els efectes que poden haver-hi des dels mitjans de comunicació, des de la pròpia comunitat científica, vulgueu o no, són aspectes que fan o que ens modelen moltes vegades la nostra pràctica clínica. I dintre d'aquesta pràctica clínica, el que sí hem de tenir present és que l'actor que és principal, i això ho reconeixem des de l'agència, segurament aquí no ens en sortim, però l'actor que és principal és el pacient, és el ciutadà. Al final, les decisions nostres han de ser, com a pacients o com a professionals, compartides. I des d'aquest punt de vista sí que des de l'agència estem treballant conjuntament amb la Direcció General de Recursos i sobretot amb el Consell Català de Pacients, un projecte que és el de decisions compartides, que jo espero que vegui la llum aviat, ben aviat, on d'alguna manera el que nosaltres intentarem és posar a disposició dels ciutadans, de la ciutadania, informació fidedigna sobre les opcions, els resultats, les incerteses de determinats tractaments i procediments. Una eina que pensem que pot ser idònia per totes aquelles situacions on hi ha més d'una opció alternativa. El primer que comencem és un clàssic, Gavi, que és el càncer de pròstata, ho dic el Gavi cirurgià, que sempre es diu que depèn d'on te caiguis, si caus en mans de l'uròleg o si caus en mans de l'oncòleg, pots tenir un tractament o un altre. I des d'aquest punt de vista és el primer que hem treballat, però seguirem, ja està pràcticament també acabat, càncer de mama, teràpia substitutiva renal, etc. Però és la idea aquí també que volíem deixar clara que una agència avui en dia no només ha de servir a el que tradicionalment ha servit i va néixer en el seu moment, que era per donar
eines de decisió, el que es diu en anglès el policy maker, en el gestor, en el decisor polític, sinó també els professionals i, molt important també, els principals partícips del sistema sanitari, com són els pacients. La informació també, i ara vaig canviant de terç, també l'hem de fer servir des d'un punt de vista per fomentar la transparència i el retiment de comptes. Si nosaltres, per exemple, pensem en el que són, i centrem-nos en el sistema sanitari, el que són els principis de bona governança, el primer principi de bona governança és transparència, és oferir eines a la ciutadania perquè conegui i avaluï els resultats de qualsevol política, en el nostre cas de la política sanitària. I això és una cosa que és una exigència de la ciutadania que cada vegada vol poder confiar més en qui l'administra. De fet, i s'ha dit, i segurament és ben cert, que bona part de la crisi que hi ha, evidentment, a banda del que és la crisi econòmica, en aquests moments, la crisi social és una bona part, és una falta de confiança en qui l'administra. I, per tant, des d'aquest punt de vista, és necessari aquesta transparència, i la transparència comença en posar a disposició de tothom, de la ciutadania, aquestes dades sobre l'acció que s'ha fet, en aquest cas en el camp de la salut, i els seus resultats. Aquest tenir accés té, com he dit, efecte sobre la transparència perquè podem consultar i tractar dades que venen directament de les fonts oficials, això és important, però també estimula l'eficiència perquè ciutadans i organitzacions poden crear serveis a partir d'aquestes dades que van molt més enllà de la pròpia administració, perquè l'administració no és capaç senzillament de crear-ho. Aquí l'experiència, jo no m'estendré perquè és ben coneguda, amb els seus encerts i amb els seus errors, és la central de resultats, on d'alguna manera, després d'un camí llarg, es decideix posar a disposició de la ciutadania els resultats que els centres sanitaris obtenen a partir dels diners que els ciutadans dipositem amb ells. Aquesta és una eina que permet comparar aquests resultats, permet buscar oportunitats de millora i cooperació entre institucions. Des d'aquest punt de vista, sabeu que és una iniciativa que és pionera, és una iniciativa en aquest sentit a l'estat espanyol i que hi ha molts pocs països que realment la facin. I dit amb errors, amb encerts i també amb errors que tots hem d'anar millorant. I també és veritat que un dels que hem de millorar és precisament com comuniquem a la ciutadania aquests resultats. Jo crec que aquest és l'altre aspecte important, és que com comuniquem a la ciutadania, perquè quan parlem de central de resultats, en el fons estem parlant de la comunicació cap al ciutadà. Sempre explico el mateix, és a dir, nosaltres podem utilitzar un indicador per comparar-nos, podem utilitzar el que vulgueu, els reingressos per insuficiència cardíaca per comparar-nos un hospital amb un altre, podem fer benchmarking, podem fer el mateix indicador per posar-lo en un contracte, amb la relació entre un finançador i una persona, una institució en aquest cas, que està proveint serveis. Però aquest mateix indicador, quan el fem públic, és quan nosaltres parlem de central de resultats, perquè l'estem fent públic cap al ciutadà. Les dades també faciliten la participació, que és un altre dels criteris importants d'un bon govern. Si les dades estan disponibles, ciutadans, els moviments socials, els investigadors, tots, en definitiva, els agents participants del sistema sanitari tenen elements per poder opinar, incidir en la cosa pública, en la gestió de la cosa pública. D'alguna manera es fer una democràcia una mica més participativa. Jo aquí agafo moltes vegades les paraules del conseller, que jo crec que té raó. És a dir, tenim una participació que és institucional, és a dir, quan anem a fer un comitè assessor, anem a fer un grup i comencem a pensar, doncs els col·legis professionals, l'acadèmia, les organitzacions, els sindicats, i això moltes vegades s'ha de seguir fent, no dic que no, però moltes vegades tota aquesta informació del que es discuteix, etc., no acaba filtrant-se cap a les diferents organitzacions on tu vas a representar. Jo moltes vegades vaig a representar el departament i després ni tan solament faig un mínim informe o no puc explicar, o no explico, més ben dit, el que s'ha discutit allà. Per tant, és passar també d'una
d'una participació molt més activa, molt més real, no només aquesta representativa. I aquests canvis són o van paral·lels a el que és aquest principi d'autonomia dels individus. És el concepte d'autonomia de l'individu i el declivi del paternalisme, és a dir, jo vaig a representar a tots els associats com a forma de relació, ja sigui de les organitzacions o del ciutadà amb l'administració, o també ho podem traduir entre el professional de salut i el pacient. El tercer element en què les dades ens poden ajudar és el retiment de comptes cap a la ciutadania. En el fons és el mateix, però quan tu reps comptes, que ja no és només transparentar, és dir, escolti, bé, les dades a mi em serveixen per poder-li preguntar a qui ha pres decisions com les ha pres. Com les ha pres. Aquí, en la central de resultats, enguany, aquest any, el que sí farem serà, com que tenim ja una sèrie de 5 anys, serà veure com han anat aquests 5 anys i preguntar-nos tots, el finançador, les institucions, tots, què hem fet perquè aquestes coses vagin bé o perquè les coses que no van tan bé hagin millorat o millorin. És fer aquest retiment de comptes també cap a la ciutadania. I això, i aquí sí que m'agradaria incidir-hi, això és també un canvi cultural. Nosaltres podem fer moltes lleis de transparència i estan bé, no estan bé, són imprescindibles, però compte que això no és llei, això és cultura. És la idea de poder retre comptes ràpidament. I una de les coses que més li frapa a algú, a mi, per exemple, és quan passen algunes coses, jo què sé, com la pròpia plataforma Castor, costa molt que algú agafi i tregui els documents perquè expliqui, i per tant perquè reti comptes, que no ha de ser res dolent, no estic dient ni estic malfiant, però que expliqui com s'han pres aquestes decisions. Va tindre que ser, i això ho recordo, una querella d'UPyD. Una querella d'UPyD ho va demanar. Però aquest és un país, ara parlo d'Espanya, però Catalunya no canvia gaire, és un país que es mou, que no vol dir que avanci, a cop de querella. I això és canvi cultural. Canvi cultural. Canvi cultural. Hem vist ara un informe de FEDEA sobre infraestructures. No ha passat res, ningú pregunta, ningú diu, va haver-hi un... ningú diu. I això també ens ho podem aplicar al sistema sanitari, ara no estic anant en els altres, sinó que el que vull dir és que això és un canvi cultural i ens haurem d'anar acostumant perquè cada vegada més ens demanaran. Altres aspectes que ja no entraré del bon govern, però que ens ajuden les dades, un ja l'he esmentat, és l'avaluació dels resultats pròpiament, l'eficàcia organitzativa, la coherència amb les decisions. Si jo sé més o menys, d'alguna manera, com han anat els resultats al llarg del temps, també podré veure si aquestes decisions han estat coherents. Quan parlo, per exemple, també del que és l'eficàcia organitzativa, aquí voldria dir un concepte o voldria esmentar un concepte de la innovació disruptiva, que és una innovació que ens fa avançar molt, aquesta seguirà existint. I normalment pot ser una innovació, com hem dit abans, de producte, etc., però també ha d'haver-hi el que són les innovacions molt més d'estructura, molt més organitzatives, amb noves formes de treballar, amb noves formes de fer les coses, amb actuacions molt més centrades en el pacient i en tot el cicle assistencial. I aquí en podem trobar moltes. I, de fet, en l'Observatori d'Innovació i Gestió el que tractem és precisament d'incorporar totes aquestes innovacions, que la majoria d'elles poden ser incrementals, però també n'hi ha algunes que ens poden canviar molt la manera de fer. I ara podem recordar una que és ben senzilla i que acaba de guanyar un premi per l'ICS i que nosaltres la tenim des de fa temps i que hem pensat que aquesta pot ser una de les iniciatives que es podrien estendre a tot el sistema, és el preoperatori online. I quan sents el cap d'anestèsia de Viladecans que explica com sorgeix la idea, ell explica molt gràficament, diu, miri, escolti, perquè un dia fent un preoperatori una senyora em diu, escolti, miri, és que vostè m'està demanant el que m'acaben de fer en l'últim mes 3 vegades. Algú s'ho mira, això. I és quan ell comença a gratar
i comença a veure, escolta, si jo només amb la informació que avui en dia tinc puc arribar a fer pràcticament un preoperatori online al 70% de les persones. Per què? Perquè tinc aquesta analítica de fa 15 dies, repetida més un mes enrere, per què li haig de tornar a fer? I ell explicava, a més, molt gràficament, i que serà una recomanació de l'essencial, deia, escolti'm, és que ningú demana proves de coagulació, menys la Societat Espanyola d'Anestesiologia, que ell el va qualificar i jo no ho faré, però diu, escolta, és que la gent pel carrer no es descoagula. Si tu veus una persona que arriba, no necessites demanar aquestes proves de coagulació. Per tant, aquesta idea de dir també, a part d'aquesta innovació de producte, la innovació de servei i la innovació de procés, haurà de ser, i les dades aquí ens poden ajudar a millorar. Jo ja vaig acabant, la idea és dir, escolta, tot això que estem en aquests moments treballant, és cert, és a partir d'una informació que jo recullo, que jo em plantejo, si és un estudi de recerca, em plantejo quina és la pregunta que vull contestar i demano i busco informació. O des del punt de vista de l'administració, agafo, demano, faig un cens, faig un padró, el que sigui, informació que jo recullo d'alguna manera molt proactivament. Avui en dia la generació d'informació és absolutament diferent. Ens agradi o no ens agradi, es genera informació en el món sanitari i fora del món sanitari constantment. I des d'aquest punt de vista la digitalització ho ha canviat moltes coses. Pensem que pot haver-hi un conjunt de dispositius que capten i produeixen dades, que això s'ha multiplicat de manera exponencial durant els últims temps. Només pensar que en l'any 2010 tota la informació que es va captar és pràcticament la mateixa que en tots els segles anteriors. Només això. O la capacitat d'emmagatzemar. El concepte, la idea de dir, escolta'm, abans contenir una cançó d'MP3, el mateix, era més o menys, fa 50 anys, el tamany d'un cotxe utilitari. Avui en dia podem agafar en el telèfon i tenir molta més informació que la que podíem tenir un temps abans. I també les capacitats d'anàlisi. Per tant, des d'aquest punt de vista, estem en una situació en què cal aprofitar la informació, i ara em centro més en el camp de la salut, i aprofitar-la. Hi ha gent que compara la informació avui o les dades com el petroli del segle passat. I això es pot comparar des del punt de vista que serà una font de riquesa, i entenem que ho serà, cert, però també ho podem comparar des d'una altra perspectiva. El petroli, si el tens a dintre terra, sota terra, té poc valor. L'has d'explotar i has d'utilitzar-lo perquè això tingui un valor. El mateix amb les dades. És tradició que fins i tot quan hi havia menys dades, és tradició que les dades d'alguna manera quedin en poder de 4 persones amb aquella idea de les dades, és poder, que ja ho deia o la informació és poder, que ja ho deia Francis Bacon, però la idea de dir, escolti, sí, informació és poder, és cert, però si nosaltres l'alliberem, també és capaç, o també serà capaç, o serem capaços de proveir, de donar serveis molt més moderns, molt més sostenibles i d'alguna manera també de transformar la nostra societat. Per tant, també hi ha molt centrat en el que seria el món de les dades. Hi ha 2 aspectes que jo sí que em voldria centrar molt ràpidament, que és el de la privacitat. I és cert, aquí hi ha un risc de privacitat i no l'hem d'obviar. També és veritat que en el món de la salut aquesta privacitat està ben reglada, està ben preservada, sempre tenim present i tenim clar que el risc zero no existeix. Però també aquí hem de tindre clar que el risc zero no existeix, però hem de tindre clar quins són els beneficis de poder posar a disposició de tota aquesta informació, perquè si fos per buscar risc zero no tindríem ni història clínica, perquè, d'alguna manera, la fuga pot vindre també de la pròpia història clínica. En canvi, sí que hem de reflexionar segurament de manera molt important de la privacitat en molts altres camps, també relacionats amb la salut i que a vegades no tenim present. Hi ha informació a la salut o sobre la salut
quan nosaltres comprem en el supermercat. I molta gent tenim aquestes targetes o aquestes targes de fidelitat, que les passem i saben què hem comprat, quins són els nostres gustos, què fem, saben si hem comprat productes sense lactosa, probablement pensaran, doncs home, aquí en aquesta casa hi haurà algú que deu tindre algun problema, algun dèficit, o compra sense gluten, o... Per tant, aquesta idea de privacitat. I pensem que hi ha moltíssima gent i moltes empreses que tenen accés a informació personal nostra, també de salut, parlo ara a banda del que és el sistema sanitari, tenen correus electrònics, tenen gustos, tenen disgustos, tenen inclinacions polítiques, creences religioses, fotografies i vídeos que poden ser d'escenes també altament personals o de moments d'oci distès, com es va dir l'altre dia. I aquesta informació, a través d'algoritmes de reconeixement facial, d'escena, pot ser utilitzada per entendre els nostres comportaments, els nostres hàbits generals, la nostra edat, les nostres amistats. L'altre dia em deia una persona rellevant, un alcalde de ciutat important, deia que volia veure una sessió per streaming i em demanaven a l'entrar els meus contactes. És a dir, tu pots estar en els seus contactes i tu has acceptat, o un altre accepta, que ja han compartit els teus contactes. Hem de tindre present una cosa molt clara, que tot allò que és gratuït, i la xarxa ho és, la base i el model no és una crítica, és només posar-ho sobre la taula, el model de negoci són les nostres dades. Aquesta missatgeria que tenim tots, aquí, el model de negoci són les nostres dades. Ni bo ni dolent, si ho sabem, bé. I si ho volem acceptar, també. L'altra idea també és que la privacitat, a diferència de 30 o 40 anys enrere, on tu la podies guardar, avui en dia és molt difícil. És molt difícil. Per tant, les lleis segurament hauran d'anar molt cap a la idea de dir preservem la privacitat, però també un altre aspecte important que és la no discriminació a partir de la informació, perquè la informació fluirà, la sabran. Només un detall personal, en aquest cas, que no té res a veure, però no és res greu, però sabeu que amb això del BIS va haver-hi el dimecres i dijous sant va haver-hi moviment, i el dijous sant estava tranquil·lament, no perquè estava contestant mitjans de comunicació, però sona el mòbil, l'agafo i és Ràdio Nacional i dic, escolti, vostè com ha aconseguit el meu mòbil? Perquè aquí ja, si hi ha una cosa clara al departament, és que això va via premsa i el meu telèfon el tenen molt pocs periodistes, molt pocs. De la mateixa manera que jo només tinc molt pocs telèfons de periodistes. I la resposta una mica... Diu, bueno, és que vostè va donar una conferència a Madrid fa... I a partir d'allà ho hem aconseguit amb molt esforç i molta feina. Els hi vaig dir, els atendré molt amablement, però vostès truquin a premsa em trucaran a mi, ja el tenen al telèfon, és igual, i ho farem per la via. Però fixeu-vos, el telèfon personal, que no deixa de ser, personal de la feina, però és el mateix. Des d'aquest punt de vista, pensem que la informació no... Hi ha un altre problema, el segon, a banda de la privacitat, que és el datacentrisme, que és pensar que tot ho podrem solucionar amb les dades. Fals. És a dir, tothom sabeu, i els que practiqueu medicina, que a més de la informació que jo puc obtindre d'un assaig clínic, hi ha moltes altres coses, els valors, les preferències que pot tenir el pacient, l'experiència que pot tenir el professional. Hi ha moltíssimes altres coses que tenen a veure i que condicionen una decisió. I que un professional, davant de la mateixa informació, pugui prendre una decisió diferent en un moment que en un altre. O si ho parlem, no hi ha un nivell, diguéssim, de relació metge-pacient o d'infermeria-pacient, sinó a un nivell més global, doncs escolta'm, no només les dades, hi ha molts altres valors de la negociació, de l'acord, del consens, que això no es pot deixar de banda. També és cert que, i això és una sensació personal, jo no crec que el datacentrisme, diguéssim, guiï avui en dia la nostra societat, també ho dic. I aquí torno altre cop a el que seria a Cochrane, i en l'any 71 deia, dels canvis més importants de terminologia en els últims 20 anys, diu, és l'augment de la importància de l'opinió en comparació d'altres tipus de proves. I la disminució de la paraula experiment. Diu, l'augment de la importància de la paraula opinió té moltes causes,
Però potser la més important, i hi estic segur, és la televisió i els seus entrevistadors. Diu, vol tot que sigui breu, espectacular, blanc o negre, és a dir, poc matís, pocs grisos. Qualsevol discussió d'una prova, d'un resultat, d'una dada, diu, es considera llarga, apagada i gris. Rarament he escoltat un entrevistador de la televisió pregunti a algú quines són les proves de les que disposa per fer una afirmació determinada. L'altre dia, no estic defensant el conseller, que ja es defensa sol i no és això, és només perquè ho estava preparant i acabava de llegir-ho, l'altre dia el conseller apareix a 8TV, llavors li pregunten la privatització, escolti, tal, pim, pam, pum, fuego. Llavors ve la part de la tertúlia, i un tertulià va dir, quan li diuen, escolti, l'entrevistador diu, és que no es pot treure de sobre aquesta idea de la privatització, diu, home, és que la privatització és un fet. A l'entrevistador no li pregunta, escolti, quins són els fets? Quins són? Més enllà del Sagrat Cor, que és el que sempre... Quins són? No li va preguntar. I allà la idea és la privatització és un fet, blanc o negre. Per tant, jo tampoc crec que avui, 60 anys després, o 40 anys després del que ell escriu, o 60, perquè ja remunta 20 anys enrere, haguem canviat gaire. Llavors, des d'aquest punt de vista, nosaltres aquí, i aquest com que és un projecte jo crec bastant conegut, tampoc no m'hi estendré gaire, nosaltres el que sí hem intentat, de manera modesta, perquè és dir, escolti'm, a Salut hi ha moltíssima informació que ben tractada, ben anonimitzada, pot estar al servei del que és la recerca, la generació de coneixement i, per tant, també la generació de benestar pels nostres ciutadans. Des d'aquest punt de vista, jo, i acabo ja aquí, crec que les societats que no siguin capaces d'aprofitar aquestes oportunitats o les oportunitats que ofereix aquestes dades quedaran enrere pel que fa al que és transformar la realitat econòmica i social i proporcionar als seus ciutadans millors condicions de vida i desenvolupament personal i col·lectiu. Jo amb això acabo i estic ja a disposició vostra. Gràcies.